Hola, vosaltres a casa, en la vostra família, si us tinguéreu que fer unes obres importants, no demanaríeu més d'un pressupost? Si us tinguéreu que operar o operar algun membre de la vostra família, no demanaríeu una segona opinió mèdica? Nosaltres a Guanyar pensem que sí, i que si han aparegut arguments i evidències per part d'entitats molt solvents com és la Carrasca i com és Aigua Pública, que ens diuen que la gestió pública de l'aigua ens estalviaria fins a 600.000 euros per a les arques municipals, pensem que un govern que pensa en el benestar i en l'interès col·lectiu dels ciutadans i ciutadanes d'Alcoi hauria d'escoltar-los amb atenció, ser prudent i des de la serenitat, la responsabilitat i la reflexió demanar més arguments, més evidències per a decidir si mantindre o no la privatització d'un servei tan fonamental per a la nostra vida quotidiana com és l'aigua potable.